independentment del règim polític, monarquia o república, es considera una constitució progressista i democràtica quan té determinades característiques. En primer lloc, la sobirania popular i el sufragi universal. En segon lloc, àmplies llibertats i drets, inclosa la llibertat religiosa o de consciència, els anomenats drets socials, defensats i desenvolupats pel socialisme i base de l'actual estat del benestar, i també una divisió de poders en la qual el poder executiu recau plenament sobre el govern o Consell de Ministres i el rei o el president de la República tenen un paper merament protocolari. La majoria de països del món actualment es regeixen per sistemes constitucionals, més o menys progressistes o conservadors.